Hola, bon dia. Bon dia. Jordi Moragues, de l'Ajuntament de Sant Hilari Sacalm. Què en penseu de les trobades sense fronteres i de l'Associació dels Àngels de la Terra que les organitza? Bé, primerament, felicitar l'organització Angelets de la Terra per aquesta iniciativa. Té molt mèrit i, a més, sortint d'una organització de voluntariat, que és el que ha empès i ha portat tot aquest moviment. Nosaltres hi som des de la primera edició, no hem faltat mai, i això ja demostra una mica el compromís que tenim cap a aquesta voluntat d'esborrar aquesta frontera que ens separa a un territori que compartim cultura, llengua, tradició i arrels. Llavors, nosaltres estem convençuts que aquesta voluntat política de ser-hi l'hem de traslladar a la ciutadania, perquè els governs, els polítics anirem canviant, però aquest sentiment de catalanitat, perquè no es perdi, que estem convençuts que s'ha de fer tal com fa Angelets de la Terra, que és intentant generar projectes que puguin arribar més enllà dels ajuntaments, que arrelin a la ciutadania i que sigui realment els que comparteixin aquesta catalanitat que ens uneix. Gràcies. En quins àmbits, cultura, educació, esport, economia, joventut, veieu més potencial per futures col·laboracions entre el nord i el sud? I quines eines, formats podríem proposar? Mira, nosaltres creiem que qualsevol àmbit l'hem d'aprofitar per unir vincles. Sí que pensem que hi ha dues maneres claus perquè això funcioni. Una és a través d'entitats. Entitats, per exemple, nosaltres ara el 19 de juliol l'entitat dels geganters de Sant Hilari visitarà Tuïr. És una molt bona manera, primer també que els geganters de Sant Hilari prenguin consciència de la realitat que hi ha a l'altre costat, de que realment som un mateix poble i això acabarà traslladant-se a la ciutadania. També hem fet contactes amb alguna escola. Amb Ceret hem estat intentant si combinàvem algun intercanvi escolar. En Pesillà de la Ribera hem generat ja una visita de gent de Pesillà de la Ribera cap a Sant Hilari. Per tant, a través d'entitats puntuals creiem que és una molt bona manera de teixir aquest vincle, sigui l'àmbit que sigui. I després també hem de buscar allò que realment ens uneixi amb algun altre municipi i que no sigui una unió forçada, sinó que segur que hi ha un lligam històric, un lligam que vagi més enllà i que puguem trobar aquests vincles. Que no siguin vincles forçats, que siguin vincles reals, que puguem teixir realment uns llaços forts que perdurin més enllà de les voluntats polítiques i que travessin a la ciutadania. Moltes gràcies. Sant Hilari. Heu vingut a totes les trobades, segur que teniu alguna cosa a ens explicar. Sí, bon dia. Jordi Rullant des de Sant Hilari. Potser agafant el fil del que diu en Ramon, de que hem assistit a totes les trobades, te n'adones que potser comences vinguent o entrant en aquest projecte per un tema de voluntat i mica en mica vas prenent consciència de que tot això ha d'anar més enllà de les voluntats, no? I de que ha de ser un projecte que has d'acabar implicant a tota la societat, perquè al fi i al cap les administracions treballem per la societat, i de que les coses s'han de fer perquè no quedin només en voluntats, i que per treballar perquè això passi, aquestes relacions que hem d'establir ha de ser a través de la societat. Per això una mica aquest any anem a Tuïr i ho fem a través dels geganters. Amb el tema de la Bressola ens vam plantejar que potser faríem millor favor si fèiem implicar-hi a la població més que fer una aportació des de l'Ajuntament, i per això també hem organitzat un concert on també hi ha en Julien i fer tot un dia i una xerrada sobre què és la Bressola per tal que la població hi participi i acabi siguent ells qui facin les aportacions econòmiques, perquè si no ens acabem amb això, que són voluntats polítiques que duren mentre hi ha els polítics que tenen la voluntat. Però en canvi, si fem que això traspassi cap a la societat, cap a la població, segur que aquest projecte durarà molt més temps que el que durarem nosaltres, per sort. I gratant, com deia també en Jordi de Canet, te n'adones que tots tenim relacions més enllà dels exilis de la Guerra Civil, però per Sant Hilari passa un camí d'exili que està marcat com a GR i que no tenim maneres o no aconseguim traspassar o fer relacions a l'altre costat. Més enllà d'altres èpoques històriques com són la dels Roders, crec que avui hi ha algú del Vallespí per aquí que anirem a gratar perquè tenim relacions entre tots que si busquem o gratem segur que trobarem i ho hem de fer a través d'això, de relacionar entitats i població.